Doncs moltes gràcies per estar aquí, a totes i tots. Realment l'Ignasi torna a casa seva, la que ha sigut la seva escola, i també jo torno a casa perquè fa molts anys que visc fora, però soc d'aquí, aquí vaig estudiar i aquí també vaig començar a créixer professionalment, molt a prop de l'Ignasi. I aquesta història del pavelló té molt a veure amb aquests inicis també. Pensant com podíem enfocar tot això, avui estem per presentar els llibres, que és una part del projecte del pavelló, que no s'entén sense l'altra part. Podríem explicar la història sencera. També per la part d'estudiants o de persones que no sempre se sap com funciona això de fer un pavelló. Des de l'inici que et truquen, tota la història interna, fins que ja s'inaugura i ja celebra com estem fent avui. Doncs això ve de part del Ministerio de Asuntos Exteriores i una corporació que es diu AECID, l'Agència Espanyola de Cooperació Internacional per al Desarrollo, és qui s'encarrega d'acompanyar aquest projecte conjuntament amb Acció Cultural Espanyola, que forma part del Ministeri de Cultura, i treballen en relació. Bé, un dia arriba una trucada. Primer t'arriba tu i tu em truques a mi. I aquí comença la història. Arriba un encàrrec per pensar el pavelló. Això estem parlant de 2020. Expliquem això perquè té... Clar, ho estem celebrant ara, però això arranca com fa 10 anys al nostre cap, perquè ha passat el Covid, que ens va agafar enmig. Era febrer de 2020, quan arriba una trucada, aquesta trucada arriba a mi, parlem, ens posem en marxa i és una invitació a fer un projecte pel pavelló d'Espanya, a la Bienal, que s'havia de celebrar el 2021, que després es posposa un any més tard, perquè el 2020 arriba el Covid i no celebra, no es pot celebrar. I arrenquem el projecte ja pensant en l'espai, després ho he pensat, Ignasi, ja pensant en l'espai, tu venies de fer l'exposició de Blue Project, Foundation, també amb les parets, pels girades, dividint-la amb aquelles paraules, també que convidaven molt a pensar en el propi espai. El treball amb l'espai del pavelló va aparèixer de seguida i com després va tenir el pes una vegada ens confinen, també, perquè ho he pensat molt a posteriori, el sentit del pavelló, i ara ho expliquem què passa al pavelló, que és un petit gir, es desdobla, com allò acaba sent una mica laberíntic, algunes sensacions que d'alguna manera m'han connectat amb aquest fet d'estar confinats, que no podíem sortir de casa, i aquí va arrencar, sense sortir de casa i treballant molt a distància, molt a videoconferència, i amb unes sensacions molt difícils d'explicar en aquell moment, però que després jo les he reviscut una mica quan hem fet el projecte. Teníem una data d'entrega, aquesta data d'entrega, doncs molt bé, era abril, i al març van confinar. Així és que, com us comentava, quan vam començar el projecte, poder-lo pagar en persona, després ja ho vam fer a distància, es va presentar, vam estar uns mesos sense saber ben bé què passaria i a finals de 2020 va sortir la resolució conforme marxàvem a fer aquest viatge. I des de llavors vam començar a posar en marxa tota la maquinària en principi i m'agradaria destacar-ho moltíssim perquè l'èxit d'aquest projecte per mi té gran part passa per l'equip de persones que tenen a veure, molt amb els Mayo, aquest estudi d'arquitectura ubicat a Barcelona, que han sigut una part fonamental del que passa dins del pavelló, que a Niche Editorial tenen molt a veure amb el que passa fora del pavelló, i hi ha un seguit de persones, el Pedro Torres, l'Anna Ballesteros, Mònica Iglesias, que porta premsa, ells han portat tot el conjunt. I ha sigut una sort treballar amb vosaltres, així que moltíssimes gràcies. Tot parteix de l'espai, venies a fer aquesta exposició aquí a Barcelona.
aviat va començar a sorgir aquesta idea de la correcció, de jugar en un espai dins d'un altre espai, i quin sentit podia tenir tot això. Hi ha potser un detall, per mi molt important, Corrección es diu el projecte, al pavelló, també Corrección es diu una peça teva, que era la portada de l'exposició al MACBA, que era la primera gran expo aquí a Barcelona a nivell institucional, i era una imatge de l'Ignasi d'un mirall, un autorretrat on ell s'anava tapant amb típex, i se li veia mig cos, al cap ja no se li veia, aquesta peça es diu Correcció, i lliga molt amb aquest projecte. Curiosament, amb una entitat important en aquella expo, tant com per donar-li la portada a aquell catàleg, que es deia 024, d'aquella exposició. Jo no vull, evidentment, començar sense agrair a l'escola acollir aquest acte, perquè, com heu dit, tant el Carles com la Bea, els que hem parlat, sento com a casa meva, i per tant, per mi és una satisfacció retrobar avui aquí antics companys, professors, no sé si algun exalumne hi haurà per aquí d'aquella època, però, en fi, cares conegudes que van treballar i participar en la pedagogia dels anys que jo vaig estar aquí. De fet, jo vaig estar a l'altre edifici, no en aquest, però igualment les persones sí que segueixen estant aquí. Moltes gràcies per la possibilitat i per deixar-nos aquest espai per fer aquesta presentació, que a més té molt sentit perquè quan estàvem pensant llocs possibles per fer-la, sempre pensàvem que no havia de ser en un espai institucional, en el sentit de museu, un lloc com tots podríem pensar vinculat a un cert tipus d'espai, sinó que buscàvem, tal com estan els llibres distribuïts a Venècia, espais una mica fora, no del circuit artístic, perquè la façana d'alguna manera està dins, però sí una mica al marge, que fos un espai de tipus diferent, com és una escola. I quan vam pensar en l'escola, de seguida tots vam dir que sí, que si era possible, ens agradava molt la idea de venir a fer-lo aquí. I com veu ser tan amables de dir-nos que sí, finalment tot quadra. Això com a introducció. Després, el que comentava la Bea, el procés i com arribar a fer un projecte com aquest, doncs sí, intervenen moltes coses, moltes persones. De fet, és un projecte coral en el que molta gent ha pres part i jo soc un més d'ells, un més de l'equip, com tots els altres. Jo no havia treballat mai amb un equip de gent tan numerós, és la primera vegada, i penso que ha funcionat molt bé, que tots hem estat molt ben coordinats, molt compenetrats i amb l'esforç de tots s'ha fet possible tirar endavant aquesta proposta. Si hem començat a explicar una mica també la part del projecte que està en el pavelló i que no són estrictament els llibres, és perquè els llibres es situen com a part fonamental d'aquest projecte, que té bàsicament dues parts. Una, la part que està dins del pavelló mateix, i la que està fora, que està a la ciutat, que són aquests 6 llibres. Aquests 6 llibres parteixen d'una idea inicial que ja vam tenir quan vam presentar el projecte, en el sentit de, vam dir, si doblem el pavelló, si tornem a construir el pavelló, si tornem ara si doblàvem l'edifici, vam dir, per què no doblem el catàleg també? I partint d'aquesta idea de fer també 2 publicacions, de fet aquesta és
la publicació del projecte en general, el catàleg del projecte, que inclou també el dels llibres, doncs fem un altre que tingui relació amb aquesta segona construcció. Amb el pas del temps, aquesta segona construcció va anar evolucionant i en comptes d'una publicació, finalment va ser 6, tenint en compte una sèrie d'idees. Una era fer aquest passeig per la ciutat, treure la gent de la Biennal i fer-la recórrer una Venècia una mica alternativa, no la Venècia turística, per anar a descobrir uns espais també diferents, fora dels llocs que habitualment visitem quan anem a Venècia com a turistes, i una mica posar al públic, a l'espectador, una disjuntiva de dir-li o veus la Biennal o te'n vas a fora a buscar els llibres, tu decideixes. Perquè normalment la gent va 2 o 3 dies i ha de veure moltes coses. La Biennal és una exposició central, internacional, més molts pavellons de diferents països i sempre et sembla que has de veure molt i no tens temps i vas molt ràpid i això era, diguem, un entreball, perquè és dir, ara vés-te'n a fer un recorregut i a buscar aquests llibres. Hi ha gent que l'ha fet, gent que ha trobat 2, 3 o cap, si és que no li ha interessat, ha tingut una vida que ara que ja estem arribant quasi al final doncs podem veure una mica la dimensió que ha tingut i la de gent que ens demana que no ha pogut anar a buscar tal llibre o quan ja se l'ha trobat tancat si li podem enviar, sisplau, i això era totalment no ho havíem previst i s'ha convertit en una petit malson. Sobretot per l'editorial que molt gentilment s'ocupa d'atendre aquestes peticions de gent que, pel que sigui, s'ha quedat amb la col·lecció incompleta i demana completar-la. Per aconseguir, una de les coses que han sigut difícils d'això ha sigut trobar els llocs. Perquè vam fer un primer viatge a Venècia al desembre, si no recordo malament, de l'any passat. Va tot bé amb el micro? No. És millor que amb aquest. Francesca. Doncs vam anar allà a Venècia a buscar llocs per distribuir els 6 llibres i en el primer viatge tot era fantàstic, tothom deia que sí, tothom estava disposat a col·laborar i nosaltres tranquils, amb calma, ho tanquem, ho concretem. Tornem al gener ja per treballar en el projecte del pavelló també la construcció i tornem a visitar els llocs i van començar a caure per diferents raons. Uns ens diuen que no perquè ha de parlar amb el seu cap i el cap no arriba mai, no sabem qui és, un altre ens diu que ja tenen projectes per la Biennal i no volen ingerències, que sembli que estan acollint una altra exposició. Uns altres ens demanen més diners per distribuir el llibre. En fi, de sobte ens adonem que no tenim llocs, i hem de tornar a començar quan algun es mantenia, però dels 6 potser 4 van desaparèixer. Entre altres, el primer lloc que havíem pensat que estés en el pavelló de Bèlgica, que és el pavelló que està al costat del d'Espanya i que, de fet, el projecte del pavelló pivota o té molta relació amb les posicions d'aquests 2 edificis, perquè el d'Espanya està desubicat respecte al de Bèlgica i la idea de correcció és tornar-lo a construir, però en paral·lel, en línia amb els pavellons que té al costat, que és Bèlgica i Holanda. La persona, l'artista que exposava en aquest pavelló de Bèlgica és Francis Alice, un artista important, molt conegut, i li vam escriure a la comissària per dir-li si li podia comentar aquest interès de deixar el primer llibre en el pavelló de Bèlgica i que es distribuís des d'allà. Ella passa el temps i ens diu que Francis està molt ocupat,
que no és que no vulgui, sinó que ni tan sols ho ha pogut mirar. I vam dir, clar, al final, si tal dia no tenim una resposta, doncs l'haurem de descartar perquè hem de fer el mapa, hem de tenir els llocs ja tancats perquè hem d'imprimir i han d'estar per la inauguració. Si el dia tot va arribar sense resposta, doncs eliminat el pavelló de Bèlgica. Buscant altres llocs a dintre del jardí, la llibreria, ens diuen que allà no donen llibres gratis, que tot s'ha de vendre, un espai de llibreria que està davant just del pavelló i on es posen llibres dels artistes que participen a la Bienal. També ens diuen que no, perquè ho controla la comissària de l'exposició central i no ho veu clar. Com veieu, van caient. Finalment, vam poder establir un recorregut per 6 punts de la ciutat que van des d'un ja fora de la Bienal, el primer, però molt a prop, fins al barri del Dorso Duro, que està passant ja al Gran Canal, i és on està l'últim llibre. Entre aquest punt i l'últim, entre el primer i l'últim, hi ha 4 més distribuïts d'una manera més o menys que no et trobis dos molt junts i no estiguis molt temps sense trobar-ne cap, intentant també aquesta idea de repartir les seus d'una manera coherent i així, amb distàncies més o menys iguals. I al final jo penso que estem molt contents dels 6 llocs perquè finalment són 6 llocs petits, negocis privats, de persones que viuen a Venècia, que estan absolutament vinculats a la ciutat de diferents maneres, llibreries, una drogueria, un quiosc, etc., diferents tipus de negoci, i amb els que finalment va ser relativament fàcil tancar l'acord perquè tinguessin aquests llibres. Aleshores, la mecànica és que qui va al pavelló, com ja s'ha dit, li donen aquesta caixa buida i el mapa, que podem ensenyar-vos, perquè se n'ha parlat. És un mapa una mica impossible. Com deies, una vegada el desplegues costa una mica desplegar-lo, va ser molt gran. I és un mapa... No sé si es veu bé, és un full en blanc amb 6 punts que indiquen on estan els llocs i les adreces estan aquí. La idea d'això ve de la inutilitat, segurament, del mapa en general, el mapa en paper, però més en una ciutat com Venècia, en el que els noms dels carrers i els canals són tan estrets que no saps si un nom correspon al canal o al carrer. O sigui, és quasi més complicat anar amb un mapa que no anar sense mapa. I evidentment avui en dia tothom va amb el Google Maps i també es despista bastant a Venècia, però més o menys situes les coses. Aleshores, sí que jo vaig situar els punts sobre un mapa, però després vaig treure el mapa i van quedar els punts sobre aquest fons blanc que no diu pràcticament res dels llocs de la ciutat. A partir de les adreces és com s'arriba a trobar aquests llocs on si es va, doncs et donen el llibre i te l'emportes tranquil·lament. De fet, per mi això també era una obra, o sigui, el pavelló, on el projecte hi ha 2 obres, la nova construcció del pavelló i aquests llibres, que a més és una obra que vam decidir també, si en algun moment vam pensar si podíem vendre-la o cobrar per donar-la, ens vam dir que no, perquè estava produïda amb diners públics pel projecte de la Bienal i que no es podia vendre i encara millor, que sigui una cosa que t'emportes gratuïtament si fas l'esforç d'anar-la a buscar. Per això no es ven enlloc, no es pot comprar, forçosament s'ha d'anar a Venècia a buscar-los i si sou molt amics, d'una altra manera també, però vaja, és difícil. I si no, que li diguin a algú que hi ha per aquí que hi ha anat i s'ha trobat alguns dels llocs tancats i ha hagut de reclamar per completar la col·lecció. Per altra banda, molt breument, perquè vull que parli la Bea, que ho fa molt millor i explicarà altres coses. Tant el pavelló com els 6 llibres reuneixen d'una manera una mica diferent, o nosaltres diem camuflada,
molts dels treballs o dels temes o dels interessos que he treballat anteriorment. Inclús havíem dit que era com una mena de retrospectiva encoberta, tot aquest projecte de la Bienal, perquè cada llibre recull, en certa manera, una obra que havia fet anteriorment d'una altra manera i que he passat en format de llibre, i en el projecte del pavelló també hi ha moltes idees, molts interessos que havia treballat anteriorment, com l'idea del buit, el rastre, la desaparició, el pas del temps, la llum, la relació entre l'espai, l'arquitectura, l'escultura, la pintura, és a dir, molts aspectes que pensem que es troben tant en els dos treballs, però molts d'ells també en el projecte del pavelló. I és interessant perquè tothom diu que el pavelló està buit i la percepció que es té a l'entrar és bastant propera a un espai buit. De fet, m'han dit els que visionen el pavelló que molta gent entra i surt enfadadíssima perquè es pensen que no hi ha res, inclús els arriben a insultar, els nois que estan allà, i els diuen quina vergonya, això no hi ha dret, és un insult. I jo el que dic és que el pavelló està absolutament ple d'una cosa buida. O sigui, el que hem fet és tornar a ficar l'edifici del pavelló a dins, però aquest nou edifici està buit, això és veritat. Ara, al pavelló original no hi cap absolutament res més. Us ho dic, està saturat. Però sí, és cert d'una cosa buida. En algun moment dèiem que és com ficar una caixa buida dintre d'una altra caixa. La caixa primera està plena, però la segona està buida. I fruit d'això ens hem adonat que hi ha molts conceptes antagònics que es donen o que es troben a la vegada en aquest espai del pavelló. I això igual tu segueix. He portat un catàleg perquè podeu veure també. Efectivament, el pavelló i Venècia és un espai que està absolutament ple, de vegades del buit, tot i haver aquestes ordres de turisme que són tant a Venècia. Una de les idees que estan en les dues coses que passen al pavelló, el que passa dins i el que passa fora, és aquesta idea de Venècia com a escenari, de la Bienal també com un lloc on estan els focos, arribes allà, arriba el moment com a artista, com a comissari o el que sigui, i hi ha una expectativa tremenda. I també d'aquesta ciutat construïda gairebé, sembla, de cartró pedra, com un escenari, com mig falsa. També aquesta idea de pèrdua. El pavelló està molt ple d'un altre pavelló buit i aquest fet convida molt a perdre's dins d'aquest espai que es diu Pavelló d'Espanya. Clar, té molta connotació simbòlica, tota la que vulgueu. I la prova de Venècia també, és impossible anar a qualsevol lloc sense, ja no el mapa, sinó amb el Google Maps, i tot i així et perds. Llavors, aquestes idees estan en els dos projectes. També la idea que el pavelló, l'Ignasi, mirant els plànols del Giardini, que és on s'ubica, a la cantonada, se n'adona que està una mica tort, que és diferent als altres. I d'aquí ve la correcció, que és posar-ho com al nivell espaial dels altres veïns, dels veïns, i passejant per Venècia, no parem d'adonar-nos que és una ciutat on tot està pràcticament tort perquè s'aixeca sobre l'aigua i és molt inestable, molt habitual veure una torre que no cau, però que està torta, els edificis que no estan rectes. Tot això comença a tenir una correspondència entre el que passa dins i el que passa fora molt forta. Els llibres i la construcció efectivament són com una mena de retrospectiva encoberta del treball de l'Ignasi. Ell ja portava temps treballant amb l'arquitectura, a part hi ha altres elements que connecten molt amb tota la seva trajectòria. El pavelló antic, l'original, està d'un blanc, el blanc original del pavelló, i la nova construcció està pintat d'un altre blanc diferent que llença
una lectura també a la pintura. Estan els claraboies, en català, no sé com es diu, el celobert. Per primera vegada s'han tret les lones que ho tapen i el llum entra directament a l'espai i també d'alguna manera pinta l'espai. I a cada moment diferent que vagis al dia vius una experiència diferent. A l'obrir el celobert i quan entra tota aquesta llum, el que passa és que es pot arribar a veure la pols flotant. Un altre element, la pols fonamental del treball de l'Ignasi. Llavors, de manera molt subtil, hi ha molts elements que estan allà però que no els veus, gairebé no els veus, has d'estar molt atent per veure-ho. I aquesta mateixa atenció també es reclama amb els llibres, has de sortir fora i has de fer una bona passejada i aquest temps que tens per anar a veure la Bienal l'has d'administrar molt bé si vols fer-te amb els llibres. No deixa de tenir un component una mica absurd com, una mica boicotejar els altres artistes per això, per aconseguir els llibres. I a la vegada qüestiona molt el temps que destinem a veure art i a veure la Bienal de Venècia. Una experiència molt ràpida. Recordo un artista que fa uns anys em va dir pavellón, qualsevol pavellón, així, en 3 minuts ja, t'ha d'agafar. Si en 3 minuts no t'agafa, mal. I llavors el que fem és així, també nosaltres, amb l'experiència d'anar com a usuaris de bienals, també entrem, primer impacto, sortim, potser tornem o ja no tornem, si ja no hem agafat no sé què. I aquest projecte qüestiona tot això, proposa una visita lenta, parla del temps d'observació, de contemplació, de pensament, convida a estar-se una estona llarga recorrent aquest doble pavelló i sobretot amb la visita als llocs de Venècia per als llibrets. Això conté el pavelló. Dins del pavelló hi ha uns quants elements de la ràtira de l'Ignasi, però els llibres també contenen molts altres. Potser el que connecta més, i podem fer una mica xerrada, que no sigui una conferència, el llibre que per mi connecta més al pavelló, el que passa dins amb el que passa fora, és aquest que es diu Cassi, que és el número 3, que és un recorregut conceptual pel pavelló, per la Bienal i per la pròpia Venècia. Tracta de la impossibilitat de pretendre el significat definitiu de les coses. És un llarg llistat de Cassis, Cassi invisible, Cassi absurdo, Cassi obvio, Cassi teatral, Cassi recto. Això pot definir tant el pavelló, Venècia, la Bienal. I a més, era una peça anterior teva, que eren uns pòsters, això ho explico una mica. Eren uns pòsters que estaven enganxats a la paret. Sí, com he dit, cada un dels llibres ve d'una obra anterior que no tenia aquest format, sinó que s'ha reduït o s'ha adaptat a aquest format i una era aquesta de quasi moltes coses. Aquí hi ha, si no recordo malament, 25. La peça original tenia 250, per exemple, més o menys. El fet dels llibres, també comentant el que deia la Bea, també parteix de la idea que la ciutat s'incorpora al territori de la Bienal. És a dir, la Bienal té un espai, que són els Giardini, on hi ha un bon nombre de pavellons, i després l'Arsenale, on hi ha una part de l'exposició central i altres pavellons nacionals. El fet que la ciutat formi part de l'exposició o del projecte vol dir que aquest projecte té com 3 cercles expansius. Un és el propi pavelló, un altre és la Bienal i un altre és la ciutat. És com llançar un missatge també perquè la ciutat s'incorpori i formi part d'aquest territori que no es limita en aquest cas a l'espai suposadament dedicat a la pròpia Bienal. També m'agradaria comentar una mica el que ha dit el Carles a la introducció sobre l'humor i la ironia.
que és molt important. Jo sí crec que l'art, i no només l'art, sinó qualsevol manifestació artística, pot incorporar l'humor o la ironia. De fet, és un aspecte que reivindico i m'interessa molt, encara que de vegades no sigui la primera lectura, sinó una cosa que està latent o com en segon pla. Però el projecte, per exemple, de corregir el pavelló també té aquest punt, entre polític i irònic. És a dir, el pavelló és un símbol, un edifici simbòlic. Què vol dir corregir? En certa manera és gairebé com corregir una bandera. El pavelló és una petita ambaixada cultural d'un país i de fet ho porta el Ministeri d'Exteriors, no el de Cultura. Va venir a la inauguració el ministre d'Exteriors i l'ambaixador. O sigui, va molt per la línia oficial del Ministeri d'Exteriors. Evidentment per ells és, perdoneu, com un gran cul, perquè cada vegada que arriba la Bienal me'ls imagino dient, hòstia, ja torna a tocar, pesats, diners, es queixen, encara què volen, tot el dia estem clar. Però depèn d'ells. Per tant, era també una manera d'incidir en aquesta lectura, en aquesta idea de que algú no va del tot bé i necessita donar-li un gir. Aquesta lectura més política, aquí sí que s'ha sortit, inclús hi ha hagut algun titular de premsa que ha dit que està corregint la imatge oficial d'Espanya i aquestes coses, però realment des dels organismes oficials mai han comentat absolutament res. I més tenint en compte, per exemple, que el pavelló del costat és el de Bèlgica, amb tot el que suposa per a Espanya això. I jo soc català, és a dir, es anaven sumant una sèrie de coses que el coordinador del pavelló un dia em va dir jo crec que no se n'ha adonat del que esteu fent, perquè si se n'adonessin igual no l'haguessin acceptat o l'haguessin dit alguna cosa. Encara crec que encara no se n'ha adonat ningú. O dissimulen. La veritat és que estem molt contents. Tothom està molt content, però ningú parla d'això. Hi ha aquesta vessant més que té a veure, tu saps això que deies de Bèlgica, però no sé si recordeu, faig un petit incís, va sortir un titular de la presidenta de la Comunitat de Madrid, Ayuso, dient que Madrid era España dentro de España. Ahí lo dejo. Nosaltres no, però ella va dir abans que féssim el projecte. No, sí que ha sortit la idea de les dues Espanyes, esclar, evidentment, perquè són dos pavellons, el nou i el vell. Aquestes que no encaixen del tot, no? No encaixa cap dels dos, perquè el vell perd metres d'espai i el nou no cap sencer. O sigui, dos espais que han de dialogar de manera forçada perquè cap dels dos acaba d'estar bé, no? O sigui, com dic, un no el veu sencer i l'altre no cap sencer. I dèiem, bueno, en part és com qualsevol relació humana sempre és difícil i sempre s'ha d'acabar negociant a un punt mig, com pot acabar passant aquí, que al final funciona però d'una manera relativament confortable. Bé, com veieu, penso que és un projecte que aparentment no és quasi res, una idea molt simple. De fet, la primera idea era dibuixar un quadrat tor sobre el plano. És una construcció que, com no és habitual, té molts punts de dificultat. Per exemple, fèiem una paret i quedava tancat aquell espai. Però clar, algú havia de sortir d'allà dins, no podíem deixar un treballador tancat 6 mesos darrere una paret. Doncs pensar com ho fèiem perquè quedés bé, perquè es veia a la paret, però que pogués sortir la persona. O racons molt estrets que quedaven a la vista i havien de quedar ben acabats i pràcticament no es podia ficar ningú allà. Fins a resoldre mil anècdotes, mil històries que hi ha darrere d'això. Finalment penso que la realització i el projecte finalment va quedar molt bé. Al final l'empresa inclús ho va prendre com un repte, a fer això molt bé, perquè els hi vam dir si no queda molt bé semblarà un xiste dolent, si queda bé igual sembla algú decent.
i així és. Finalment jo penso que ningú pot dir que està mal fet, sinó que rebem i el que nosaltres mateixos veiem és que pràcticament no hi ha diferència entre el vell. Evidentment està molt millor el nou que el vell, perquè el vell està en unes condicions que no aniria malament donar-li un repàs a fons al pavelló. De fet, és un projecte que ha despullat el pavelló, l'ha posat en evidència totes les falles del temps, del terra de Venècia, les parets no són rectes, hi ha mil esquerdes, el terra s'enfonsa al mig. Té molts problemes que no s'acaben de resoldre mai, només es fan pedaços, quan ja no hi ha més remei, però no es fa una intervenció des de l'any 54, que és quan es va fer la darrera reforma. De fet, aquest any era el centenari del pavelló, des de 1922, el 52 o 54 es va fer una reforma, es va canviar l'exterior, la façana, es van afegir espais, però des d'aquest moment només s'han fet reparacions puntuals. Per tant, està com està. Molt adient també aquest estudi, aquesta puesta a punto de l'espai, que revelava totes aquestes petites falles que han anat acumulant el temps. Aquesta idea, això del centenari també us ho vam trobar, perquè com que estava previst que fos el 21 i després va passar el 22, va ser una sorpresa per nosaltres també, però realment el projecte encaixava molt bé també en aquesta revisió històrica del propi espai i cada cosa que allà ha passat, des del terra que està una mica enfonsat perquè la Lara Marcegui va posar tots els materials de construcció, aquelles muntanyes, i va enfonsar una mica el terra fins a mil coses. Tota la història acumulada també era revisitada. Fer un pavelló dins del pavelló realment no és poca cosa, però el que tu deies, el que no podíem imaginar és que uns llibrets després tinguéssim tantes anècdotes que explicar i que costés tant lligar les diferents seus. Finalment, més o menys ha funcionat. Abans us deia, us traslladava aquesta idea de retrospectiva encoberta. He parlat d'aquest llibret que es diu Cassi, però estan als horitzons, on engloba aquest treball de l'Ignasi amb els retalls del diari, dels cels, dels mars, espais que remeten a aquesta idea de buit i de travessia, abstrets de tota informació, i que és un passatge que fàcilment veus a Venècia, on el cel i el mar es fon constantment. També quadrava molt, o aquest inventari del color de les cases, que es pot fer, que funciona molt com a guia, potser és el llibre que més funciona com a guia, o antiguia turística sens dubte antiguia turística de Venècia, que pots anar recorrent-la i buscant-la via Garibaldi o Fondaments a Narici i comprovar que aquest és el color de les parets. O d'una paret, però és real. És un passeig que tu has estat fent les fotos d'aquest Pantone de Venècia, que remet absolutament al seu treball. Per repassar-los tots, històries, és un compendi de diapositives, que és un format amb el que també has treballat molt, de Venècia, d'altres ciutats d'Itàlia i d'obres d'art, tot ben ajuntat, i que has tingut al teu estudi a les finestres molt de temps permetent al sol també que li canviés el color. També remet aquesta idea que una vegada que estàs allà, hi ha tanta confusió visual, a la Biennal, a Venècia, tot està sempre igual, el pont, el canal, també el que veus allà. Sí, de fet aquest recull, totes les diapos són sobre història de l'art, moltes me les han donat professors d'història de l'art que ja no les fan servir a les classes perquè la diapositiva és obsoleta, ja no s'utilitza. Aleshores jo vaig anar recollint aquest material, el vaig posar a les finestres i el sol durant 2 anys o més les ha decolorat, les ha canviat, les ha esborrat. De fet, no n'hi ha cap que estigui ben posada, totes estan girades al revés, cap per baix. Era una altra idea que volia incorporar en aquesta mena d'història de l'art, que és el pitjor possible perquè no hi ha cronologia,
no hi ha el color i la visualització correcta i no hi ha la posició de l'obra tampoc correcta. I després un detall que pot passar desapercebut és que les pàgines, o sigui, les diapositives estan impreses amb l'anvers i al revers, com si fos la pàgina transparent. O sigui, aquí estan d'un costat i aquí de l'altre, com si les miréssim a través. Petits detalls, és com saturar el llibre d'aquesta informació de tantes obres que hi ha a Venècia, però també a la història de l'art en general. Hi ha moltes que, clar, el fet d'estar exposades també han agafat pols, brutícia, els hi ha caigut aigua, s'han deformat amb la calor, amb el sol, amb la humitat. O sigui que estan les pobres per retirar-les de circulació. Però aquí encara tenen una nova oportunitat. Sí, el llibre del Cassi, si aquí hi ha saturació d'informació, tot és Cassi no sé què, aquí és com saturació visual, no? O sigui, després hi ha com parelles, entre els llibres passen coses també, però això ja us ho deixem a vosaltres, que segur que ho sabeu veure millor. Panorames també és un passeig atenent a coses més, als detalls que passen més desapercebuts, susceptibles de ser obres d'art, i que connecta molts dels seus treballs, ja ho veureu. I Paisatge, doncs també és és un llibre de text que remet a aquest paisatge probable, invisible, que pot estar o no, que pot ser Venècia o qualsevol altre lloc. I que també remet a peces molt conegudes de l'Ignasi. No sé què més podem dir. Potser obrim el diàleg, el que vulgueu preguntar, o xerrem conjuntament. Comentar, xerrar. Per favor, animeu-vos. Jo volia dir una cosa, i és que aconseguir aquests llibres a Venècia és una autèntica odissea. És com un joc de pista escampat per tota la ciutat, en el que arribes a un lloc i tanquen a la 1, però tornen a obrir a les 5, però demà està tancat, demà està obert. El típic, el dia que tu vas fer la visita guiada al pavelló, vas dir és que hi ha un senyor, jo encara no havia anat als establiments per recollir els llibres, però vas fer un comentari que em vaig recordar, o sigui, el Filippi del carrer Paradiso, o sigui, ja li dèiem el de la peluqueria, que tu vas dir, és que clar, la gent va allà, està tancat i se'n va a la peluqueria que va al costat. El senyor, el noi de la peluqueria, o sigui, s'ha convertit en un referent, perquè clar, tothom diu que tothom entra, busca el llibre, clar, de sobte vam aconseguir el llibre del Filippi, però un senyor jubilat fumant a dintre una botiga plena de llibres de segona mà, i aleshores li dius, escolta'm, és que han vingut 4 vegades a buscar el llibre, i aleshores em diu, bueno, ara obro, ara tanco, ara això, que ara això. O sigui que també s'anava convertint en aquest joc, i el de la peluqueria ens anava dient, no, si el dia últim no és això, jo ja m'encarregaré de demanar-lo, no? Bueno, era una aventura darrere una altra, no? I després, no sé si ho saps, que el del carrer Grosera va agafar el Covid. I aleshores, doncs clar, estoy mal, no? A l'hora hi havia un propòsit que deia estoy malato, no? I podem dir, torna un altre dia. Però si teniu algun dubte, truqueu-me al mòbil. I tinc els missatges de mòbil que m'he intercanviat amb ell i la setmana passada m'escrius d'aquí una setmana que ja estarà bé i te'ls envio per correu. O sigui que encara no tinc la sèrie completada perquè em falta un degut però que s'ha convertit en un al·licient també, perquè era un punt aquest de ara el trobaré i tots els establiments i els llocs molt peculiars. Aquest mateix? I anàvem també pel carrer que la gent deia, mira, en aquest lloc hi podria haver també un llibre de l'Avellí, no? O sigui, vam passar per un lloc, allà un carrer molt a prop del carrer on hi ha les funeràries, a prop del cementiri, i vaig tornar les làpides i tot això, i aleshores vam trobar un establiment, allà uns llibres antics, i vam dir, mira, aquí podria haver un llibre de l'Ignasi, no?
vull dir que es va convertir en una aventura molt divertida i que, bueno, divertida, i la nostra agenda anava estipulada amb els horaris dels comerços. Dic, no a la una, no, pots anar per aquí, anem per allà, perquè a veure si l'enganxem obert, saps? O sigui que va marcar l'agenda de la nostra estada allà. Ostres, però és fantàstic això, o sigui, que la vostra visita estigués regida pels horaris dels comerços i no de la Bienal, que és pam, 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 pam. És realment hem aconseguit el que buscàvem, que era viure a la ciutat, no? Això té l'altra cara, que és que, a veure, clar, això és una mica ficar-te en la vida de la ciutat, no? Són 6 coses que s'han inserit a la realitat, no? I el problema és que això, si el senyor té Covid o la senyora no sé què, no hi és perquè et trobes tancat. El diumenge també, no? És autèntic. És la vida, ¿no? Pero es que, yo creo, perdona, es que esa es una maravilla de este proyecto y del arte en general. Y yo creo que por eso estamos todos aquí un poco en el arte, ¿no? Porque es la manera en la que consigues ver cosas que a lo mejor si no verías nunca, o las mismas cosas, pero verlas de otra manera. Entonces, yo creo que esa capacidad que tiene el proyecto es absolutamente paradigmática de cómo mirar de una manera diferente una realidad. De hecho, todo el proyecto habla de entenderse, ¿no? O sea, realmente de esto, de estas 2 piezas del pavelló, no? Aquestes dues arquitectures que estan destinades a entendre's, parla de relacions humanes. Això és del que parla. Ha sigut bastant molt bonic el que ha dit abans quan presentava, no? Que diu l'art de les relacions humanes, bueno, tot aquí parla d'això, el projecte va d'això, de què significa una relació entre 2 persones, molt simbolitzada dins del pavelló, digue-li persones, digue-li ideologies, digue-li territori, posa-li el sinònim que vulgui. I després, fora, amb aquesta recerca dels llibres on has de contactar amb aquesta gent, just aquesta persona que realment ens ha donat moments gloriosos. Giorgio, perquè té 2 espais, a més, té 2 espais que estan molt a prop i a vegades és com arribes on hem posat, però estoy en el otro. Però en realitat no està l'altre, perquè està a la plaça fent el vermut. Si el voleu trobar, aneu al barri de la plaça. Hi havia un cartell que portava l'altre, arribaves a l'altre i et portava l'u. Bé, no? Podries estar perseguint. I després una altra cosa, dins del pavelló, que generava una certa desorientació, perquè ja no saps quina és la paret corregida o la paret, o sigui, aviam, sí, m'ubico, no, la paret corregida és aquesta. Però llavors hi havia el petit centímetre i mig al terra que et marcava com la xuleta, saps? És a dir, sí, m'estàs xivant, saps? Que aquesta paret és la corregida, no? Aquell centímetre i mig al terra que hi havia la separació. Sí, un sòcol. Un sòcol superpetit. 2 i mig, crec. 2 i mig, sí. Però la vista no era aquest sòcol, sinó era una cosa. Era molt sutil, però era lo suficientment sutil per dir, ja ho he descobert, aquesta línia és la que m'està dient quina paret és la. Llavors entraves que és aquesta paret que deies que quedava atrapat, o sigui, realment, per molt prima que estiguis, per aquest forat no passes. Llavors deies, bueno, molt ben pintada, perquè la vista sí que t'hi entra. Clar, aquí és on et deia que I és aquella que havia de sortir algú. Que havia de sortir per dalt, perquè és que dius, aquí, perquè no passa, o sigui, el rodillo podria passar, però no. Sí, podríeu ampliar una mica això de la lectura política, diguem, de la intervenció en el pavelló? Que jo no he seguit gaire, però ja que ho he plantejat, no? Sí que entonces el space is different, el pavelló és diferent. No és una intenció primera. El que fa l'Ignasi és una correcció. Ell treballa sobre des de fa molts anys sobre aquesta idea i se n'adona que està una mica tort
o girat, o esquinat, no sé, sembla un lloc, un pavelló sec, no sé, allà a la cantonada. Potser és el primer, però a vegades és l'últim també, una mica ambigu, i el que fa és posar-lo, un petit moviment, 10 graus, moure-ho 10 graus i per posar-ho recte, no? Clar, arribar a un lloc que es diu Pavelló d'Espanya per posar-lo recte. Està clar que... Sí, nosaltres, el que fa l'Ignasi és un gest. El que passa amb el gest ja és una altra cosa. Realment és una onda expansiva que pot arribar a moltes lectures. La política és com superdirecta, diguem, que no es tracta, però només el nom i la intenció dels que gira i on està i el símbol que representa un pavelló nacional, hi ha 100 anys d'antiguitat, amb la lectura política ja no sé què és com molt directe. No, a veure, per mi era una idea, una cosa molt complicada, perquè jo havia vist la Biennal molts cops com a visitant i sempre pensava que era complicadíssim el context, o sigui, la situació, perquè està tan ple d'exposicions, és un espai tan saturat d'informació, d'imatges, de coses, que penses, com em situo aquí, què puc fer? Això jo ho pensava inclús com a exercici, prèviament, que un dia t'arribi la possibilitat de fer alguna cosa allà. Ho trobava molt complicat perquè, el que ha dit la Bea també, tot es veu molt ràpid, tu tens un dia per veure-ho, si una cosa no t'interessa vas a la següent, saps que has de veure molt i tens un temps limitat. Llavors, i ara el primer dubte és què faig, com em puc ubicar aquí. Després, evidentment, jo soc català i allò és el pavelló d'Espanya. També un cert conflicte em provocava, de dir, hosti, perquè hi ha un pavelló català, també, per cert, que vam tenir bones relacions. A la meva inauguració nosaltres vam anar a la seva. Està molt bé, per cert, també el projecte de la Mare Fluixà. Però és una situació complexa. Trobar com solucionar-la requereix un cert temps, pensar-hi. Arribar a això, doncs no arribes d'entrada, evidentment, sinó que vas donant-li voltes, parlant amb la Bea. Molta gent em pregunta, per què hi ha un comissari? Això, dic, home, doncs si no hi ha un comissari jo no sé què hagués passat, però la possibilitat de parlar amb algú, de dialogar, de confrontar, quan li presentava una cosa em deia pensa més, i quan li vaig ensenyar això em va dir, ja està, és això, i dius, per fi, no? Però ja quasi al final. Estava treballant amb dues coses superdiferents, que no desvetllarem perquè això ja és molt intern, però sí, home, l'espai no es podia fer una exposició convencional, no tenia cap sentit, per molts motius, entre ells que havies fet l'Expo al Reina, a la Miró, o sigui, això només cabia qüestionar l'espai, no? Tu de seguida, o sigui, qüestionar l'espai com a idea, però és que a més de seguida et vas posar a treballar amb la idea d'espai, amb la qual era qüestió de donar-li com voltes fins a trobar el punt on tot s'obria, no? I és el que va passar. Curiosament, ara també molta gent em pregunta si això es quedarà. Però és molt interessant això, perquè em pregunten si es quedarà perquè són parets. Si fossin quadres o escultures, evidentment tothom té clar que marxaria, que ho trauria, no? Però com són parets, no estic quina llàstima, no? Però, a veure, són parets i no ho són, és una obra. Aquesta és la diferència, no? El mateix que li vam dir als que ho construïen és que esteu fent la peça, o sigui, no esteu fent unes parets normals de pla dur com en un edifici de nivell, no? Això és l'obra, per tant, el que feu vosaltres és el que quedarà, no? I clar, ara la gent em diu, jo dic,
que no es pot quedar, s'ha de treure com... Suposo que heredar un pavelló amb això, doncs ja vas en... Tot i que m'han arribat propostes de deixar-lo, els que vindran després, però això és un altre tema. Això que dèiem de la retrospectiva encoberta, hi ha dues cosetes més que no hem comentat. L'Ignasi ha treballat molt amb típex i no deixa de ser com aquest gest que tu havies fet quan agafes una llibreta, no? Agafes una llibreta i tapes en típex una quadrícula i converteixes aquest espai en un altre espai blanc, en un altre espai blanc, que és el que passa exactament amb el pavelló, a un altre nivell. No? I la idea del malgastar també, aquesta peça tan coneguda seva, no? Dels pots de pintura deixats assecar, mentre tu pensaves què fer amb ells, fins que ja es convertien en escultura, doncs també, no? M'arribava a Venècia, al pavelló, uau, seria redoble, i fer una gran construcció i deixar-la buida, no? O sigui, omplir el pavelló d'un altre pavelló, però aquest deixar-ho buit, no? Molt intencionadament i malgastar-lo, no? D'alguna manera. Això connecta també amb tota la teva pràctica. Això també va ser un dubte, no? Fins on podíem arribar a posar o no posar més coses. Fins l'últim moment, de fet, fins que no ho vam veure acabat, no vam poder decidir si calia afegir alguna cosa més o deixar-ho així. I veiem que afegir alguna cosa realment agafava un protagonisme que desviava l'atenció de la idea principal, que era aquesta. Fos un petit quadre, fos una paraula a la paret, fos el que fos. Inclús l'última cosa que havíem pensat era un banc, posar un banc al mig a l'espai central que podia funcionar com a obra i com a banc, com a objecte també del display d'un espai expositiu. I ens vam adonar que no era un espai per seure i descansar i meditar, sinó que era un espai per recórrer, per estar actiu, per estar de peu, i no només aprofitar per mirar el mòbil. Aleshores també vam eliminar el banc, o sigui, inclús una il·luminació que s'havia previst especial per al nou pavelló, finalment vam veure que no funcionava i es va descartar també. O sigui, al final va ser estrictament el que havíem previst com a gir del pavelló, com a projecte purament arquitectònic, eliminant tota altra intervenció o afegit d'altres obres o elements. Recordo la primera vegada que ens vam veure per parlar d'això, ens vam agafar les llibretes i vam seure, jo tinc apuntada la paraula radicalitat. Vam parlar de cert grau de radicalitat, de ser molt fidel i o sigui, poder-ho portar a terme sense por i l'expectativa que genera el pavelló, fer realment allò que creiem que havíem de fer. I passava per certa radicalitat que comportava deixar-ho el més buit possible dins que està molt bé. I jugar molt a aquesta contrarietat, que aquesta contrarietat fos realment el dilema o el que presentàvem. Realment ja passen moltes coses a dins, està buit, que de la llum canvia tot el dia, si està núvol o fa sol és diferent, completament diferent a l'abril o a l'agost, temperatura, en fi, tot canvia, i aquest interior, podríem dir invisible, però mutant i canviant amb el temps, és una peça, un element més del projecte, aquest buit, aquest espai interior, s'incorpora com un element més a la construcció. No sé si voleu. Abans de marxar hem portat unes bosses que es van fer també vinculades al projecte i li vam portar una, si la voleu. Està vacía i llena, com el pavelló, i com la vida mateixa. I podeu agafar una, si voleu. Moltes gràcies per venir. No sé si voleu dir alguna cosa més o no. Us queda amb ganes de dir alguna cosa? Sí? Ah, sí. Bueno, ara estàveu parlant de comentar això, el pavelló buit, però a més aquest nexe del que jo encara no hi era, que és la setmana vinent.
I el que és la coberta d'aquests llibres i el petit plano, que és el que enllaça, que a la vegada és buit també, però és el que fa l'enllaç. Aquest objecte, que és el que en tot cas és el que està present allà, és allò que t'estimeu el banc, t'estimeu tot, però hi ha aquest enllaç que et porta fora, però que a la vegada és buit. Hi ha una dimensió arquitectònica en els dos objectes, en la capsa que conté, perquè contindrà després aquests llibres i per tant torna a haver-hi com una relectura d'aquest joc i llavors el plano amb aquests puntets que sembla que hagin caigut allà però que a vegades és que ho miro però que estan plens perquè els has d'anar a omplir, els has d'anar a buscar. Que al final que veig i que no hi he estat, torno a repetir, però que hi ha aquest objecte em preguntava i això on ho tens? On està dins el pavelló? Aquí com accedeixes i on està present dintre del que és aquest espai arquitectònic del pavelló o del col·legi? Clar, està a l'entrada. Entres a l'esquerra. A l'esquerra estan els mapes i les caixes, pots agafar-les, si no n'hi hauran, però si no hi ha unes persones allà que les donaran, perquè en aquell moment s'han acabat, però sempre n'hi ha. I després les portades estan també col·locades a la paret, tu pots veure els llibres però no els pots veure per dins, pots veure les portades i t'indiquen a quina distància física estan del pavelló. Aquesta és la pista que... En temps, a quants minuts, si anessis directe, arribaries a cada un. Primer està 5 minuts i l'última 1 hora. Però clar, entremig et perds, veus altres coses. Jo m'agafaria un matí per anar tranquil·lament. ¿El número de edición que hicieron tiene que ver con el número de visitantes a la Bienal o cómo calcularon eso? Pues eso fue muy No, el número creo que estaba limitado al presupuesto que tuvimos. Es algo tan prosaico como esto. Hicimos 1.500 para la inauguración, o sea, teóricamente para toda la Bienal, y pensábamos, bueno, si se acaban y ya está, ¿no? Nosotros ya pensábamos que probablemente algunos se acabaría antes que otros, porque hay uno que está en un kiosco entre los Giardini y el Arsenal y que por ahí pasa todo el mundo y ese pensamos se acabará ya. Luego, cuando vimos que realmente, por ejemplo, cajas ya se acabaron y mapas, pensamos en la reedición y, bueno, hablándolo con una de estas dos instituciones, aceptaron hacer una reedición de 1.500 más. Entonces, ahora, esa llegó a finales de agosto, hasta que acabe la Bienal, en principio, porque ahora también hay menos gente, etcétera, pensamos que no habrá problema. De hecho, yo creo que sobrarán. No se podía prever la gente que iba a pasar ni el interés que iba a generar. También era un ejercicio casi de sociología, ¿no? Pues cuánta gente iba a ir a buscarlo, ¿no? Al final ha ido mucha gente y se ha podido reeditar, con lo cual nadie se va a quedar sin... No, lo increíble es cuánta gente le faltan y te pide cómo puede conseguirlo. Pero de todas partes, ¿no? De Suecia, de Tokio, oiga, careche. La reedició, aconseguir la reedició és important perquè penso que tingui la mateixa força al principi que al final, no? Si no els privilegiats al principi i els que anem al final no tinguin... Vam tenir dubtes de si estava bé o no que s'acabessin, inclús i dir, és limitat, però clar, qui anava a l'agost, a l'octubre, novembre, també era molt, no sé, dir-li que una peça se la perdia. Aleshores, crec que està bé que duri tota la Bienal, que si vas l'últim dia puguis trobar el material. Però quan s'acabi la Bienal els destruirà tots. Els cartells que han sobrat. Una foguera. Es quedaran? Com? Es quedaran? O sigui, si vaig d'aquí un any i mig, Sí, hi haurà... no t'havia conegut. Jo tampoc. Es quedaran allà. A Venècia, a l'Estel. No, bueno, no ho hem pensat, la veritat.
No, jo crec que no. Depèn si queden 300 o queden 5. Clar. Si queden 300, home, algun es pot quedar un temps, per què no, als llocs, però tampoc té sentit no que duri, és com a la construcció, que no duri més enllà del temps de la Bienal. Suposo que tornaran cap aquí i ens el repartirem. És així. Molt bé, doncs moltes gràcies.